Bon dilluns, com esteu? Molt bé, desperts mínim. Sí, perquè avui farem cafè de les 1000 maneres possibles. Ja veureu, mireu, aquí tenim tantes cafeteres. De clàssiques i de modernes, ja ho veureu. De tota mena, ja veuràs tu quantes cafeteres tenim aquí, ja veuràs. Escolta, i estem molt contents perquè preparem el programa 1500, que serà demà. Tu has dit bon dia moltes vegades. Bona tarda, deies més aviat. Abans era, quan fèiem el vespre, se'n recorden? Dèiem bona tarda i ara diem bon dia. Hem fet crida, hem demanat per aquest esdeveniment que celebrem què esteu fent mentre fem l'Espai Terra i hem rebut moltes fotografies, us ho agraïm molt. Selfies, moltes selfies. Gairebé tothom dinant, eh? Aquí la Carme ens l'enviava perquè està acompanyada del gat i del lloro. Molt bé, mira'ls. Hola, què tal? Totalment en família, així ens agrada. Mira, les teves ja estan a l'hora de les postres, vol dir que dinen d'hora, que això a mi m'agrada molt, horari europeu. Perquè deuen haver d'anar a treballar després i mira. I mira la Gemma que diu que els encanta el programa i que espera que el seu fill també li agradarà, jo crec que sí. Això és una bona escola per fer que els nens i les nenes acabin també estimant aquesta natura, aquest paisatge, aquest entorn que ens envolta, i si l'Espai Terra ajuda, doncs benvingut. Ara en veurem més i us donarem més detalls de seguida del que farem demà. El viral de l'Irma, jo no sé si ajudarà o no ajudarà, perquè espanta una miqueta el viral d'avui. Espero que demà tinguem un temps com el que ara veurem. Ens situem, anem cap a Wyoming, als Estats Units. Hi ha hagut molt de vent i mira aquest tràiler. Què passarà? Sobre un cotxe de la policia. Sobre el cotxe de la policia. Qui grava les imatges és un altre cotxe de la policia que estava aparcat en un accident. Sortosament al cotxe no hi havia ningú. A la policia te la creus. Jo si faig el part i dic m'ha caigut un camió damunt perquè hi havia vent, no sé si em creuria. M'ha caigut un camió a sobre. Déu-n'hi-do, impressionants les imatges que s'han fet virals. Són imatges de notícia del cap de setmana, però que, sens dubte... Ara per les xarxes socials les podem veure. Han continuat allò tothom veient-les. Avui amb nosaltres aquí a l'Espai Terra, qui tenim? Doncs tenim la Tana Collados i l'Eloi Cordomí. Bon dia. Hola. Benvingut. Tana, que tu avui ens mantindràs desperts, passi el que passi, perquè tens formes de cafè de tota mena. Avui cafè. Ja em vau dir que éreu cafeters. Sí. Jo sóc d'aquesta, ja us ho dic, eh? A mi m'agrada la italiana de tota la vida. Sí, en farem també. Però ja sabeu, si us passegeu per qualsevol gran ciutat, per Barcelona o per on sigui, ja sabeu que aquestes estan molt de moda. I està de moda... El cafè de mitjó, entre tu i jo, a vostès els agrada el cafè de mitjó? Està de moda la cultura del cafè. Fixa't quants aparells, d'aquests en tindrem també avui. I tindrem un convidat que és realment un expert, perquè és tastador, és torrador, és una de les persones que sap més del món del cafè a Catalunya, que és aquest senyor que veieu a les imatges. Molt bé, i tindrem el Salvador Sanz del Magnífico, que el tindrem aquí plató. Ja li preguntarem al nostre expert en cafès, que el de la casa no l'ha pres, eh? L'ha ensumat i em sembla a mi que ja no s'ha animat. El nostre, el de màquina. Ja li preguntarem. I vostès són més d'aquests de càpsula, també li preguntarem a ell si aquest cafè de càpsula és el que es porta, és el que no es porta, és el millor, és el pitjor. Avui en parlem, Tana, eh? I avui que està amb nosaltres l'Eloi sempre ens porta regalet de cap de setmana, ens portes d'escapar del Bages. Sí, i regala Sant Benet de Bages al món Sant Benet, per tant, regal interessant. I sempre em dieu que faig unes preguntes molt fàcils. Avui no, el regal és xulo i la pregunta serà complicada. Per tant, molta atenció al programa d'avui. Farem una ruta molt interessant pel voltant del riu Llobregat, que ens portarà a conèixer alguns racons d'especial interès geològic que formen part del Geoparc de la Catalunya Central. Mira, això d'aquí és un pont natural de roca que s'anomena el Pont de les Arnaules. De seguida us explicarem com arribar-hi, o també arribarem en aquesta altra zona que es coneix com els Tres Salts. Això forma uns rasclers que són una erosió... Aquí hem estat alguna altra vegada nosaltres, també, no? Sí, ho hem sobrevolat amb helicòpter moltes vegades. Doncs anirem de ruta per tot aquest tram del Llobregat. I alerta qui sigui capaç de respondre la pregunta difícil que ens farà l'Eloi, perquè aniran a Sant Benet. És a dir, que, escolta'm, cap de setmana d'aquests guais, els que tenim avui. Com que ha avisat, pugeu el volum del televisor per que no us perdeu detall. Hem de parlar de pluja. De temporal. Sí, i el que ens esteu veient des del sud del país, ja heu començat a notar aquesta aigua que queia i que ve cap aquí, tota aquesta pluja. És una situació de vent de llevant que ve acompanyada amb aigua i també de temporal marítim, perquè mira, això són imatges d'aquest cap de setmana, però continua així. És una situació de vent de mar que aixeca onades i tot i no ser un gran temporal, hi ha avisos del Servei Meteorològic de Catalunya perquè com que queda tan poca quantitat de sorra a la platja fa que les onades pràcticament a tot el litoral estiguin picant contra les infraestructures. És a dir, que alerta amb les onades perquè un altre cop tornaran a fer mal les pròximes 18-24 hores. La pluja arribarà cap aquí o ja està arribant? Ja està arribant, sí. I és pluja bruta. Ha avançat molt de pressa i és pluja bruta, és pluja de fang. No renteu el cotxe, sobretot. Avui no s'havia rentar cotxe. És que el van rentar el cap de setmana, està maleït. Mira com està aquest, el cotxe d'aquí del Montsià, diu, eh? Jo vaig estar al Pirineu aquest cap de setmana i la neu també ha quedat d'un color marronós, és curiós. Per la pluja de fang. Demà no plourà, que fem el programa a l'exterior. Demà farem el programa
des de Castellet i la Gornal. Espero que no plogui. Els mapes ens donen que no plourà en el moment que fem el programa. Per tant, a veure si s'acaba. L'Eloi estaria d'acord? Sí, al límit. Estarem molt al límit, Ens farà patir fins a última hora, segurament. Sí, quina emoció. Com ens agrada això. Ai, carai. Els que estan emocionats, o bé, espantats, són una gent que viuen al costat d'aquest embassament, que és el més alt dels Estats Units i que estan tenint l'ai al cor perquè els experts estaven dient que potser es podia... Tota aquesta banda de l'esquerra, que és el sobreeixidor d'aquesta presa que es diu Oroville, estava sobreeixint i fixa que s'ha trencat. Per sota li han sortit tot de forats. Han hagut d'evacuar més de 100.000 persones d'aquesta zona perquè si l'aigua acabava trencant aquest sobreeixidor, podria baixar pel riu i acabar inundant moltíssimes d'aquestes zones. De moment, en les últimes notícies, sembla que hi ha bones notícies perquè l'aigua ha deixat de pujar i això ha fet que aquest sobreeixidor deixi de rajar aigua. Però mira l'aspecte, és horripilant. I ara, moment de l'almanac, a veure quines hores són les sortides, postes de sol, dies importants d'aquesta setmana. Sortida de sol. Ara ja està sortint pràcticament a 3:15, una miqueta més tard, a 3:15 del matí, a les 7:48. La posta és quan falten 6 minuts per 2:15 de la tarda. Vol dir que el dia durarà 10 hores i 36 minuts. El pròxim canvi de lluna serà aquest pròxim dissabte. Serà lluna minvant a les 20 hores i 33 minuts. I un dia important aquesta setmana també serà dissabte vinent. Dissabte vinent és el Dia Mundial de les Balenes. I justament aquest cap de setmana que hem seguit una notícia, jo també diria que no és la més bona que hem donat a l'Espai Terra, va haver-hi un varament d'unes 700 balenes pilot amb una costa de Nova Zelanda que es diu Golden Bay. Durant tot el cap de setmana van estar fent feina per intentar tornar-les a mar. De fet, van aconseguir que en tornessin unes 400, però ja ho veuen, 300 balenes han quedat mortes a la platja. I saben què han de fer ara? Com que es podriran aquestes balenes, Irma, el que aniran a fer ara les autoritats serà fer forats, literalment, en el cos de les balenes perquè no explotin, perquè, si no, els gasos de la descomposició les acaben fent explotar. Hauran de passar mesos fins que aquests centenars de balenes s'acabin convertint en esquelets. I avui l'Eloi ens porta de ruta, veurem salts d'aigua, veurem ponts de pedra natural, roques amb formes molt curioses, perquè ens porta a la Catalunya central en un territori que ha estat fins i tot reconegut per la UNESCO. Sí, hem anat a conèixer alguns racons que formen part del Geoparc de la Catalunya Central. Un geoparc és una zona d'especial interès geològic que fins i tot ha estat reconegut per la UNESCO. De moment, el Geoparc de la Catalunya Central és l'únic que hi ha a Catalunya, però sí que hi ha altres projectes de geoparcs que també acabin sent reconeguts, com per exemple el que hi ha a la zona del Montsec. I llavors hem fet una ruta pel voltant del riu Llobregat que ens portarà a conèixer alguns d'aquests racons que tenen molt interès geològic. Home, ens m'ha agradat aquest que veiem abans per començar el programa, aquesta mena de pont de pedra. Sol, ens ho portaràs, te veurem. Sí, això és un lloc que no coneixia. Llavors, llegint un llibre precisament d'aquest geoparc, vaig veure que hi havia aquest pont de pedra natural. Com es diu, el pont? El pont de les Arnaules. Sí, senyora. I llavors, a la primera part del reportatge, anirem de ruta des del pont de Vilomara, que serà el punt neuràlgic, diguéssim, de la ruta que començarem avui, i farem un petit recorregut que ens portarà fins a aquest pont tan especial. Doncs arrenquem la ruta i ho fem acompanyats del director científic del Geoparc. Aquí tenim la protagonista del nostre reportatge d'avui, l'aigua del riu Llobregat i dels seus afluents, que és l'artista que ha esculpit les formacions curiosíssimes que avui anirem a veure. Avui anirem de pont a pont i tiro perquè em correspon. Anem del pont de Vilomara al pont de les Arnaules, que el tenim molt a prop d'aquí. Ei, Ferran. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. Aquí tenim una visió privilegiada del pont de Vilomara. I tant. Ja veus que a més està perfectament assentat sobre aquestes roques tan dures, aquests conglomerats que realment li donen una consistència al fonament. Ara, no? Exacte. Clar, nosaltres avui que hem vingut al lloc anirem a visitar un raconet d'aquests geològicament curiosos, que és el pont de les Arnaules. Està cap allà, oi? Aquí darrere mateix. Per arribar al pont només hem de seguir aquestes senyals del PR. Ara, després d'un tros bastant costerut, estem caminant per un tros aquí a molt pla. Sí, precisament el camí va per sobre del nivell de roca que ens forma el pont una mica més enllà. Mira, Eloi, aquí tens el pont Foradat o el pont de les Arnaules. Ostres, mai havia vist una cosa així aquí a Catalunya. És molt curiós.
No, és molt espectacular. Ja veuràs, anem amb compte, però et convido a que intentis passar i a veure quines sensacions tens passant per aquell lloc tan estret. És una passarel·la estreta, a veure. Sí, no fa més d'1 metre d'amplada i el precipici és considerable. I escolta'm, Ferran, què ens hem d'imaginar que ha passat sota aquesta roca que ha fet que es mantingués així i hagi resistit l'erosió? Aquesta roca té de bo que la part de sobre és una roca calcària amb molts fòssils que li dona una resistència a l'erosió molt important. En canvi, per sota és una roca més feble i a mesura que l'aigua ha anat excavant, amb el pas del temps ha anat individualitzant aquest pont. Això veig que és una estructura molt singular. Tu creus que en tenim per molts anys, això, o no? Home, doncs no. A escala geològica li queden 4 dies, probablement. Però tu i jo ho veurem una temporada més, no? Tu i jo ho veurem, no pateixis. Jo estava veient aquest pont l'altre dia, parlàvem de carreteres perilloses i tu allà, tan tranquil, allà, no? Saps què passa? Que s'ha d'anar molt de compte, igualment, perquè dona una falsa sensació de seguretat perquè ha crescut molt la vegetació. I llavors tens branques de pins a costat i costat... I no veus el fons. Exacte, tens la sensació que allò et protegiria, però no, Quina caiguda té això? La passarel·la fa 25 metres de llarg, la passarel·la de roca, i després la caiguda serien 10 metres. 10 metres? Sí. Home, això aneu... Espera't, digue'm una altra vegada, si aneu, alerta, precaució, si porteu nanos agafats, perquè ja heu vist que no hi ha precaució de cap mena aquí, Sí, penso que seria una ruta potser poc recomanable per anar amb nens petits, Això sí que... Perquè després passarem per un altre lloc que també... És complicat. És relliscós, com a mínim, el terreny. Ensenya'ns una mica, qui vulgui fer aquesta ruta per on ha de passar, quin és el tram que ens has preparat. Sí. Mira, el punt que hem agafat com a punt neuràlgic, el punt de començar la ruta, ha estat el pont de Vilomara, el pont que vèiem abans al principi. Després hem fet un quilòmetre i mig fins aquí al pont de les Arnaules i hem agafat el sender de petit recorregut. És un sender que està indicat i et porta fins aquí al pont. I llavors la ruta que farem, que ens porta cap al nord, aquest ens portarà fins a la zona dels Tres Salts, que és un altre lloc d'especial interès geològic, i després arribarem fins a la zona de Sant Benet de Bages. Tot això resseguint el riu Llobregat. És una ruta que es pot fer resseguint el Llobregat quan hi ha sequera, quan no hi ha pluja, i en canvi, quan no, és millor agafar el GR4, que hi ha alguna estona que se separa una miqueta més, però és una mica més segur, perquè si no ens trobarem que en algun punt no podrem creuar el Llobregat. I la consideraves fàcil, no fàcil, a part de que millor no anar-hi amb nens? És una ruta que no requereix molt esforç, perquè és gairebé plana, va tota l'estona pel costat del riu, però sí que és veritat que passa per aquests punts una mica delicats, per tant, si anem amb nens, sobretot tenir-los ben agafats. De moment, resseguim una miqueta el riu cap al nord i ens apropem fins als Tres Salts. Ara ens hem separat un momentet del GR4, que és el camí que surt del pont de Vilomara cap al nord, i hem agafat aquest senderet que s'apropa més al riu Llobregat, per aquí, i que fins i tot, en algun moment, l'arriba a creuar per aquestes zones de roca calcària. Tot bé, Ferran? Sí, però mira, de totes maneres, la part més espectacular és aquella, els Tres Salts. Els Tres Salts? Els Tres Salts. Doncs vinga, acabem de creuar. Uau! Caminar per aquí és difícil. Sí. Veig que aquí, clar, el riu Llobregat ha format com una espècie de presa. Sí, exacte. Quan el riu travessa aquests nivells de calcària tan durs, doncs forma aquests saltants a la part del davant i sí, una mica de represa a la part de darrere. I suposo que la gràcia de tots aquests canalons és que tota aquesta roca és molt dura, no? És molt dura, però d'alguna manera també s'erosiona seguint aquestes línies i és el que fa aquestes formes tan espectaculars i fins i tot, fixa't que també ens permet creuar el riu per un altre punt. I aquí entremig de canal i canal també trobem algun lloc per passar, no? Sí. Per aquí... S'ha d'anar en compte, però, Si hem de vigilar, Ara no sé per on anar. Cap allà. Per allà, és més fàcil, sí. Molt xulo, però precaució, perquè Dani i l'Eloi sempre ens porten per uns camins... De fet, aquest últim tros és evitable totalment, És a dir, el GR4, allò que dèiem abans, passa molt lluny d'aquest espai, per tant, no cal creuar el riu justament per aquest punt. Però sí que és veritat, com que vam anar-hi uns dies que no hi havia gaire precipitació, que feia temps que no plovia, doncs llavors podíem permetre el luxe de creuar el riu Llobregat per aquests trams. És veritat que nosaltres hi hem anat, nosaltres l'hem vist amb molta més aigua, aquesta zona. Sí, amb helicòpter, amb imatges vistes des de l'helicòpter. Aquest cop sí que has trepitjat sobre el terreny, però recordem
algunes que en tenim d'aèries, que era una altra època, no? Exacte, quan ens hem enlairat alguna vegada, amb l'helicòpter per seguir els efectes de les inundacions, ens hem trobat a vegades amb els 3 salts, que no n'hi ha 3 només, sinó que n'hi ha moltíssims més perquè l'aigua vessa per sobre totes les roques, forma moltes cascades just sobre aquest tram del riu Llobregat. Escolta'm, i ara ens portaràs al lloc on anirem, on després sortejarem, no? Nosaltres no, perquè no podem participar, però els que han participat des de casa, doncs ho teniu molt bé. La passejada que proposem, una passejada de 10 quilòmetres que passa per tots aquests trams i arriba a Sant Benet de Bages, que justament està situat en un dels meandres del riu Llobregat, i com que forma part també d'aquestes singularitats geològiques que forma el riu Llobregat, doncs hem volgut visitar també l'espai cultural que hi ha dins del Mont Sant Benet. Ara acabo d'arribar al monestir de Sant Benet de Bages. Hem anat seguint el GR al costat del riu Llobregat i hi ha un moment que ens trobem justament aquí al costat del monestir i, Montse, he pensat que valia la pena entrar a visitar-lo, oi que sí? Oh, i tant. Benvingut, Eloi. Moltes gràcies. Benvingut a Mont Sant Benet. Ara nosaltres som al monestir. Aquest és un monestir que és fundat al segle X, és molt antic, té molts racons per descobrir, i ara el que farem nosaltres és pujar just aquí dalt d'aquesta torre. M'han dit que aquí dalt hi ha unes vistes de tot el Llobregat fantàstiques, oi? Sí, tot l'entorn natural de Sant Benet és molt especial i ara el que farem nosaltres és contemplar-lo des de les alçades. Doncs ara som al claustre, que és una de les joies de la corona del monestir. És un claustre romànic, molt ben conservat, del segle XII i XIII, i forma part de la visita medieval. Es pot veure l'església i la resta de dependències dels monjos. El que noto és que és un lloc molt fresc i que, a més, dins del claustre hi ha molta vegetació. No és normal, això, oi? No, no és gens normal. Normalment els claustres tenen menys vegetació. Aquest en té tanta perquè és una herència de la família d'en Ramon Casas. Ell va comprar el monestir i el va transformar en una residència d'estiu. I va estar vivint aquí una temporada. Sí, venia a passar els estius i justament també tenim una visita on expliquem això. Ai, mira, des d'aquí, des de la torre del campanar, és on es poden veure totes les vistes. Aquí hi ha el riu Llobregat, el meandre on es troba el Mont Sant Benet. És brutal. Ai, mira, i allò d'allà és Navarcles, no? Sí, aquí hi ha l'Hotel Mont, que aquí un dels espectadors del programa podrà venir a passar-hi un cap de setmana. Sí, això sí contesta bé la pregunta que us farem de seguida. I a més sentiran també la Valentina, sí, la campana. És una de les campanes del monestir, la petita. Sona fort o què? Déu-n'hi-do. Sí? Sí que sona fort, sí. Què dius, si encens? Vam gravar aquesta escena exactament a les... crec que eren les 3 del migdia, i vam esperar que sonés i va quadrar tot. Sí o no? Molt bé, no veu destorbar, diguéssim, el ritme de la localitat. Exacte. A veure, la pregunta és difícil. Jo he tirat un cable al principi. És que normalment són molt fàcils. Llavors aquesta hem buscat que com a mínim fer referència a la part del començament del reportatge. A la primera que ens acostàvem. Exacte, fins a... Tu diràs. Sabíem la pregunta... Està bé perquè ens ho ha advertit i llavors estàvem tots aquí molt atents. La pregunta, com es diu el pont de roca natural que hem travessat? Era en aquest primer reportatge que hem vist. És fàcil. Vaja, aquell pont que hem dit abans, que alerta quan el passeu i alerta si aneu amb nanos perquè és un pont perillós. Com es diu aquest pont que passàvem en el primer reportatge? Si ho sabeu, sí, heu d'anar a la web de l'Espai Terra. Allà on posa concurs, allà responeu. I mireu quin premi que tenim per als que encerteu i demà sortir guanyador. És una nit per a 2 persones amb esmorzar inclòs a l'Hotel Mont, al Mont Sant Benet, a Sant Fruitós del Bages, en aquesta zona doncs, del Bages. A veure, qui podrà anar fins allà i aquest moment d'estar, perquè realment és un d'aquests llocs que t'hi estàs. És maco, ja es veia, molt envoltat de natura. Busques la natura, busques tot en allà. I a més, el punt final de la ruta que hem proposat avui, per tant, ens permet sortir del pont de Vilomara, fer aquests 10 quilòmetres de caminada, descansar allà, després el dia següent tornar. Jo crec que és perfecte per practicar tot el que hem ensenyat avui. Moltes gràcies. Escolta, voleu anar de cap de setmana, ja ho sabeu. I si no, també podeu fer la ruta o us podeu quedar allà tan tranquils sense caminar. Això no cal que li feu cas. Per tots els gustos, ja us ho podeu adaptar. Eloi, què fas tu quan no
treballes i ens veus des de casa i veus l'Espai Terra, què estàs fent en Jo aquell moment? normalment estic preparant el dinar. Jo estic a mig camí entre la cuina i el menjador i vaig seguint a veure què esteu fent. Encara no has dinat, per això Encara no he dinat, no, jo t'estàs sempre dino preparant. més Això és el que fa la majoria dels que ens envien selfies. Més imatges que hem rebut aquests dies del que esteu fent mentre veieu l'Espai Terra. Mira, la Txell diu que ens veu i està esperant a que l'Arai la torni a reclamar. És a dir, que ens veu estonetes, segurament, fa una mica el que pot. La Teresa, mira, estaven aquí brindant i que brindaven per nosaltres també. Moltes perquè gràcies, van saber que Teresa. fem el A la programa vostra salut, 1500. també, a la vostra salut. I una última tenim. La Núria, que diu que ella està a punt de marxar a treballar. És a dir, que una mica nosaltres som aquell rellotge natural que li diu vinga, que ja toca Des del 20 d'abril del 2009 som aquí a l'Espai Terra. Abans érem a la tarda, ara som al matí. Ara tinc millor perquè estic aquí en companyia. Home, demà veurem moltes imatges antigues, a més. Però mira com començava el programa, el primer programa de l'Espai Terra. Aquesta era la nostra careta. No estava malament, Jo trobo que és maca, també. A veure tu com estaves. Ja estava més jovenet. Mira, aquest era el logo que teníem nosaltres abans, i aquí, mira, estava jo sol, abandonat. Va estar bastant igual. Sense tu no és el mateix, Irma. No és el mateix. Jo crec que tothom estarà d'acord. Una mica solet sí que se't veu, aquí. Estic una mica solet. I, escolta'm, fèiem reportatges ja amb tots els companys. Demà en parlarem i els recordarem tots els que han passat aquí per l'Espai Terra. Gaudir d'aquest mitjà de transport i fins i tot participar en curses esportives. Però el que hem fet des del primer dia és confiar en vostès. Confiar en vostès perquè estiguin amb nosaltres, perquè vulguin acompanyar-nos en el programa, seguir-nos, però sobretot participar també. Fer aquesta mena de gran família, que ho fem a través de les xarxes socials, però també a través de la nostra web, i en ella vostès comparteixen imatges, fotografies, vídeos, sensacions com aquesta, un altre cop, aquesta situació que fa patir bastant, perquè mirin a Blanes, que pràcticament no hi ha platja ja i les onades estan un altre cop tocant el passeig marítim. I és que no és que sigui un gran temporal de llevant, però com que no queda platja, qualsevol entrada de vent marítim fa que les onades entrin fins molt amunt i per tant fa patir, com estan patint en aquest moment, a moltes altres ciutats del litoral català. O mira aquest paisatge, aquest ambient gèlid que ens envien des de Setcases, aquesta nevada que avui repeteix per sobre dels 1.800. Avui fins demà encara pot nevar en aquesta zona alta del Ripollès. El Ter, que baixa amb bastanta aigua, està plovent i encara plourà més aquesta pròxima tarda i fins demà, i fins i tot dimecres continuarà plovent de llevant i per tant el Ter baixarà de costat a costat i aquest ocell aquí que s'ho mira. Les boires seran notícia bona part d'aquesta setmana. La humitat és molt alta i continuaran en tota aquesta zona Susqueda, però també en molts punts del litoral i prelitoral i fins i tot zones del Pirineu. I un parell per acabar. Un altre d'aquests ponts xulíssims, en aquest cas aquest de Sadernes, a la Garrotxa, o mira, un d'aquests moments també que ja ens porta la primavera, aquest poltre que estava aquí mamant els aiguamolls de l'Empordà. Però avui acabem el programa despertant-nos perquè avui tindrem tota mena de cafeteres, tota mena de formes de fer cafè, no, Irma? Estem parlant de la segona beguda del món que més es consumeix després de l'aigua, que és el cafè. Diuen que 2.500 milions de tasses al dia es consumeixen d'aquesta beguda i tenim avui un expert cafeter. Ell és en Salvador Sans. Benvingut, Salvador. Moltes gràcies, bon dia. És el propietari del Cafè El Magnífico, que complireu 100 anys aviat, no? Dintre de poquet, sí, el 2019, si tot va bé. Estan a Santa Maria del Mar. Estem al costat de... Sí, estem al barri de la Ribera, el nostre estimat barri de la Ribera, on ja han treballat els meus avis i els meus pares i, en fi, molt bé. Molt tota contents de una ser allà. Generació d'experts en cafè. I avui el que ens parlaràs una mica són dels aparells per fer-lo, no? Perquè el cafè és un tema amplíssim, però avui parlarem des dels models més clàssics. Aquí la tinc ja mig desmuntada, aquesta a casa meva encara la fan servir. Aquesta és la meva preferida, ja us aviso. Quants de vosaltres no diríeu que aquesta cafetera és la que fa el millor cafè? Quants no ho diríeu? Aquesta és la que fa el millor cafè o no? Bueno, hi ha diverses maneres de fer cafè. El ser humà ha inventat moltes maneres de fer. Ja ho veig, aquí. Veurem algunes avui. Moltes no les havia vist mai. Hi ha unes que funcionen amb pressió d'aigua, altres que funcionen submergint el cafè amb aigua i altres que funcionen filtrant el cafè. I cada una, si féssim el mateix cafè amb les diverses cafeteres, tindríem matisos diferents de cafè. Però, amb un cafeter com tu... Jo sé que tu ara potser... Jo t'ataco. Aquestes, les càpsules, sí o no? Pensava que anaves a dir quina era la que m'agradava més. Perquè és justament la que no tenim aquí. La que tothom li va a tot arreu.
El què? Les càpsules. Jo t'he de dir que a casa meva la vaig regalar als meus pares i continuen utilitzant aquesta, eh? Gràcies a Déu. Sí, fan bé, vols dir, eh? El cafè de les càpsules s'ha de reconèixer que ha sigut un invent que li ha funcionat. Pràctic. Molt pràctic i que ha portat el cafè a molts llocs i tinc que reconèixer també que ha ajudat a fer entendre a la gent que hi ha molts tipus de cafè. Totes aquestes, sobretot la marca més coneguda de les càpsules, que dona moltes possibilitats de cafè. Això li fa entendre a la gent que el cafè té múltiples possibilitats gustatives, i això ens ha anat molt bé. Publicitat molt bona, molt... I ara que esteu de moda... Una olor de cafè. Tu ens volies preparar. Com hem de fer el cafè? Perquè no s'ho fem sempre bé, això, eh? Això fa una oloreta estupenda. Sí, aquest és d'Etiòpia. Etiòpia és la terra natal del cafè. Això també... Què hem de fer per fer un bon cafè amb una Aurolei? Aviam. Molt bé. Doncs per fer una... El millor és posar-li ja l'aigua tabiona a dintre, no aigua freda. Així, quan poseu l'aigua, poseu l'aigua ja calentona. Jo aquí tenia l'aigua a 90 i alguna de graus, llavors ja poseu l'aigua calenta. Per descomptat bona, et deia l'Irma. Sí, aigua mineral, ja està descomptat. Sisplau, l'aigua de l'aixeta no, perquè té gust i té... Aigua mineral. Aigua mineral, que és un 98% del que veureu és aigua, per tant... I llavors el cafè que hem de posar, que ha d'estar molt, poc, molt, com ha de ser això? Per cas de l'Aurolei, gruixudet, perquè veus la diferència aquí? Això és el cafè com a la turca, que seria l'extrem més fi per fer cafè a la turca. Si ho podeu ensenyar? Que ja veieu que s'apalmassa aquí, fa com uns grumolls. Sí, fa més grumolls, exacte. I aquest ja està com més suelto, més com sucre, com el sucre moreno. Per tant, per l'Aurolei hauria de ser com més grossodet, eh? Més grossodet, sí. Aquest seria l'extrem més fi, però això una passada. I llavors que l'hem d'omplir molt o l'hem d'omplir poc? L'has de posar fins a dins i posar fins dalt, i llavors enrassar una miqueta i no cal apretar. L'he d'apretar o no l'he d'apretar? Una micona. Sembla mentida, però això també determinarà molt el resultat després, eh? L'aigua calenta, el que estigui apretat però poc... Està calentó, s'enrassa una miqueta i és suficient. I l'hem de tapar molt ben tapat o poc tapat? Sí, no, tapat a tope. I jo tinc un truquillo, també m'agrada. Veus? M'agrada posar-li un paperó aquí. Una mena de filtre. Sí, perquè no hi hagi tant pòsit. Llavors ho poses, simplement ja tens que enroscar. Tu ho fas una mica difícil, eh? Ara ja em comencen a agradar més les càpsules. Amb la càpsula ja hauries acabat, vols dir? Escolteu, jo ja en tinc una d'aquí de preparada, d'aquestes italianes, ja l'he encesa, a veure si abans d'acabar el programa podem sentir l'olor, que és allò que ens aboca tant a l'esmorzar. Allò de la mare ja s'ha llevat, ja sentim aquesta olor, ja està el cafè. Escolta'm, es tracta també de torrar el cafè, vosaltres el compreu ja, com cada una de les varietats. El comprem cru, com pots veure aquí. I el torreu. I el torrem. Voleu veure en imatges en el seu obrador? Sí. A mi m'agradaria que la gent veiés el vostre obrador, que hem anunciat una miqueta en el sumari. Aquest és el cafè tal com l'has portat, primer amb cru, que és com el compres, diguéssim, i després el torres, sempre seguint, no hi ha un tipus de torrat, sempre el mateix torrat i sobretot sense sucre, perquè si li poséssim sucre faríem aquell pecat mortal de fer un torrefacte, que no precisament és el millor. I sempre amb la varietat aràbica, eh? Salvador? Sempre aràbica. T'has quedat penjat amb les teves imatges. Escolta'm, i aquests d'èmbol, aquestes cafeteres d'èmbol? Sembla per fer te, no? Sí, també pot servir per fer te o per fer infusions. Aquí faríem una mica igual que hem fet abans amb l'Aurolei. Precisaríem de precalentar, després posaries el... Hem d'anar de pressa, Llences Salvador. l'aigua, sí, poses el cafè molt, amb l'aigua, el deixes, aquesta seria una de submergir el cafè. Esperes 5 minuts i després vas baixar el pòsit i el tens. I aquest d'aquí tan xulo que seria... Aquesta és la moderna, eh? Aquesta és molt moderna, és una cosa que li diem Sembla un Siphon. laboratori científic. Sí, posem, i l'aigua es calenta aquí amb aquest halògen, un cop es fa el buit, l'aigua puja, i quan el deixes estar 2 o 3 minutets que es faci el cafè, pares la font de calor i llavors baixa el cafè fet. Molt pràctica, no? Aquesta sembla la més pràctica, no? Aquesta més moderneta. Sí, això és com la melita, però tu l'has de regar i anar fent... Aquesta del cafè de... Sí. Mira el cafè. Escolta'm, estem arribant al final del programa. Ai, doncs ja ha sortit. Doncs vinga, escolta'm, repartim. Hem de fer-ho amb una tassa ben bona, eh? O amb una copa, Salvador. Amb una copa, això no ho havíem vist mai encara. Amb una copa? Per sentir millor els aromes i les olors. I no es trencarà la copa aquesta, ara? No. Va, vinga, modernets. Va. Escolta'm. Doncs haurem de fer un altre dia més cafè, perquè ja has vist que se'ns ha fet curt el cafè. Farem més coses, hem de parlar perquè és un món el cafè. I a veure si et convencem perquè provis el nostre de la màquina, a veure què et sembla. Ho farem. Salvador amb copa, eh? Moltes gràcies. I de dir la salut o què? Digues, sí. Sí?
Doncs escolta'm, a la vostra salut, perquè avui prenem cafè amb copa, però un altre dia tornem a parlar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Demà, programa 1500. Us esperem. Adéu-siau. Demà, adéu-siau.